claus que de moment tanqueu els mòbils, perquè no sonin durant l'espectacle, i després, quan l'acabem, els obriu de seguida, per enviar als amics que estan molt bé. D'acord? I amb el vostre permís començarem ara. Bona tarda i benvinguts. En primer lloc, voldríem agrair-vos que hàgiu vingut al primer festival de lletres Uidanet, de l'Institut Andreu Nin. Per cert, algú de vosaltres sap què vol dir Uidanet? No? Uidanet és una paraula vendrellenca, només es fa servir aquí al Vendrell. Vol dir Déu-n'hi-do, oi tant. Avui ja heu après una cosa nova. Uidanet. La idea del festival va sorgir de les professores Lourdes i Àngels per celebrar la Diada de Sant Jordi. Us farem una lectura amb altres diferents contes, amb un demon especial al final. I participem en un dels 4 cursos de l'ESO. Bé, potser hauríem de començar, no? D'acord, no fem esperar més i comencem. El primer conte és Embolicant la troca, de Guillem i Rodari. Veureu que és el conte de la caputxeta vermella explicat per una àvia de la seva neta. O més no, això era el que volia la nena. Els lectors seran Ethan, Andrés i Rubén. Mai tant, dona, mai tant, contestar ell fent de rosa i afegir amb calma.
No us feu mala sang, que tot s'arreglarà. A la nit, quan va ser l'hora de plegar, em va sortir de casa dient que ja havia enllestit tot el prat i li portessin de seguir al sopar, que tenia més fam que Déu calés. L'hereu de la casa no se'n fuia i volia anar al tros per comprovar-ho. En veure tota l'herba segada, es queda bocabadat. Segons diuen, el de l'aire guardava en aquest tubet els minerons, uns éssers molt petits, els quals, quan s'obria el tub, eixien a milers i eixien feina, tot cridant. Què farem, què direm, què farem, què direm, què farem, què direm. Llavors, l'amo els manava el que volia, i ells ho realitzaven, en obrir i tancar-los. Aquesta vegada del prat, diu la gent que n'hi havia tants que només va tocar un bri d'herba per a cada mineró. Un altre dia, aquest mateix home se n'anava cap a la fira de la seu i passa per un lloc conegut pel Ras de Conques. S'atura per beure una mica d'aigua i descansa, mentre s'allopia i va caure el pelotet dels minerons i es destapa. En un o res sortirien a cents a milers. Què farem, què direm, què farem, què direm, què farem, què direm. Mireu, pugeu tots aquests rocs damunt d'aquella muntanya. Se li va ocórrer finalment al mosso. En una escarrapada, els menairons van traginar totes les pedres de l'esplanada. Després es tornaren a ficar el canotet silenciosament. Des de llavors, aquell indret va quedar tot ras, és a dir, sense pedres, mentre que damunt mateix hi ha una muntanya plena de tàrtores. Per aquest motiu, a aquest lloc se li diu el Ras de Conques. Que jo tingués allò que em diuen glamour. Res, ni un plat de vedella estofada amb murgues va saber fer-me. Molt moure la cua, moltes posturetes estranyes, moltes posturetes i res més. Es devia haver bravat la màgia després de tants anys d'estar tancada dintre l'ampolla. O potser se li havia passat. Vés a saber. A la fi em va confessar que s'havia enamorat de mi i que quan s'enamoren, les gènies, perden la màgia pel de llonça, pel forat de l'alegria, oi? Entesos, ho vam mirar d'arreglar, però no vam arreglar res. Va quedar prenyada, jo no sabia què fer. Al cap de 9 mesos va parir una ampolla de Coca-Cola de propaganda i es va escapar amb un marxant de vetes i fils que tenia un mostatxo així de gros. Només anyero la cua, però em queda l'ampolleta de Coca-Cola, que tinc damunt de la calaixera. Guiant i Rodari, excel·lent i dos punts. Ens explica la història i peripècies del número 10 quan es troba amb els personatges de la resta, la divisió... Bé, ja veureu com acaba. Llegeix Rania, Anthony i jo, Andrea. Socor, socor! Crida tot fugint un pobre Déu. Què hi ha? Què et passa? Que no ho veieu, me'n vaig d'una resta. Si m'atrapa, hi haurà un delta baix. Vinga, tant com un delta baix. Dit i fet, la resta ha enxampat el Déu i la resta i la salta a sobre repartint estocades amb les seves passes moladíssima. El pobre Déu perd un dit i després un altre. Sortosament per a ell, en aquell moment passa un cotxe estranger així de llarg. La resta es tomba un moment per veure si li convé expulsar-lo. El bon Déu ho aprofita per tocar pirandó i desaparèixer en un portal. Però ara ja no és un déu, sinó només un buit, i per torna li surt sang del nas. Pui, soc, què t'han fet? T'has barallat amb els teus companys, oi? Bufa, campi qui pugui, es diu el buit. La veu té sau i compassiva, però la propietària n'és la divisió en persona. El pobre buit s'hi ossollega, bona nit, amb un fil de veu i intenta tornar al carrer. Però la divisió va més llesta i un sol cop de tisores, zas, en fa dos trossos. 4 i 4. Un tros se'l fica a la butxaca, però l'altre tros ho aprofita per fugir. Torna al carrer d'una revolada i salt dalt d'un tramvia.
ara, fixeu-vos-hi, 4. Els estudiants s'allunyen precipitadament. No en volen saber res d'un 4. El tramvia aire remuga. Hi ha gent que hauria de tenir almenys el bon criteri d'anar a perdre. Però si no és culpa meva, crida entre sanglots l'exveu. Sí, la culpa és de l'art. Tots diuen el mateix. El 4 baixa la primera parada, roig com un pigot vermell. Ai, ja n'ha fet una altra de les seves. Ha trepitjat els peus d'algú. Dispensi, dispensi, senyora. Però la senyora no se passa enfadat. Al contrari, somriu. Mira, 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 es tracta de la multiplicació en persona. Té un cos gros així. Ella, i no pot suportar veure la gent desgraciada. S'asseu i multiplica el 4 per 3, i ve d'aquí un magnífic 12, a punt per a comptar una dotzena sencera d'ous. Visca! Crida el 12. He aprovat. Excel·lent, més 2 punts. Moltes gràcies. Ara canviem d'idioma i llegirem El gorro de cascabeles, una adaptació de Maria Novell. Hi ha un rei que vol que li diguin sempre la veritat, però quan li diuen, s'ofèn i s'enfada. Els seus súbdits hauran de trobar la manera de resoldre el problema. Lectors: Andrés, Carlos, Ethan, Rubén i Rania. Antes, y ya no me quedará nada.
Canciller, habéis encontrado... Canciller, habéis encontrado al hombre que precisaba. Tú y yo seremos buenos amigos. Viviré en palacio y tendré carne y sopa en abundancia. Tendrás eso y mucho más. Qué suerte encontrar a un rey tan bobo que para conocer la verdad necesita mis chifladuras. Qué divertido es mi loco. Acaba de llamarme bobo. Está chiflado. La cerrillis mi chapeo de alegre cascabelío, de sabio fama alcanzo pregonando las verdades, mas si quiero vanidades de mi monarca durado, soy un loco rematado, plazca reyes mi chapeo de alegre cascabelío, tengan por loca al bufón, la que acabe la función. Que no tenia els seus ombrics ni la pell groguenca. Al contrari, en qüestió de color, tirava galtes usades a cabell rosent. Jo estava encuriosit per saber quins plats demanaria. Combinacions exòtiques poc corrents? Ja el tenim? Sí, amanida amb força ceba, capipota, molls a la brasa i de postres amb melles torrades. Per veure, porti'm un porró de vi. Perfecte, moltes gràcies. Voldrà cafè el senyor? Sí, un cafetó i una copa de cunyat. Ah, i una brega. I una brega, molt bé. M'havia imaginat que el japonès menjaria amb una escultitud exagerada, irritant i tot, pinçant els aliments com si fossin peces de rellotgeria amb els típics palets, però no fou pas així. La veritat és que l'home se servia del ganivet i la forquilla amb una gran desinvoltura i mastegava a boca plena sense complicacions estètiques. Tot allò a mi em feia trontollar els partits presos. T'agrada el nostre vi? Català, guin, rus? Això es diu porró, porró. Prou que em sé que és un porró, tingui, faci un carrer. I a més, parlava el català com qualsevol de nosaltres. Se saca un pobre d'accent foraster. Està que aquesta gent és molt estudiosa, i és tan gran manera. Per a mi em feia sentir inferior. Jo no sé japonès. I a què es dedica vostè? Ha donat aparells fotogràfics, representant d'alguna empresa de televisors o videoconsoles? Jo, senyor meu, veig Sant Olot. Sant Olot? Encara hi ha mercat? Sí, sí, home, no li negaré que el negoci va de baixada, però jo encara em puc defensar. Em recordo tota la zona sud de la península, sap? Però així tinc dues festes seguides. Cap a casa falta gent. No hi ha res com a casa. Viviu al nostre país? I doncs, on voleu que visqui? Passo bé. Me'n vaig tornar a mirar i asseguro que cap detall, ni en la roba ni en la figura, no delatava la seva procedència japonesa. Tot plegat era molt sospitós. Em vaig capficar. Potser es tractava d'una espia. Quin japonès més sospitós, eh? No se notava res. Per mi que es tracta d'una espia. I d'on ho treia que era japonès? Es conec d'una hora... Aviat ens trobarem a la sopa. Vol dir que n'avis gaires? No, però els piso de seguida. Potser li ha dit ell que era japonès. I una sopa elevada, són astuts. Però aleshores qui li va dir? Ningú m'ha dit res, ni falta que em fa. Però què s'empatolla, vostè és un malpensat. Malpensat? Tinc un estil esmoladíssim jo. Va, va, deixem-ho córrer. La gent és d'una candidesa increïble. Sembla que ningú es complega a no raonar una mica. Aquella nit vaig dormir poc i malament. No em podia treure el japonès del cap. Mentre prescindint del consom, amb la rialleta, les reverències aquí a mirar de través, tindrem manera de defensar-nos. Però si comencen a venir amb tanta dissimulació, tindrem molta feina. Thank you.
Susi, Yuleika, Fatima, Nassim, Aya, Noah. Ya n'hi ha prou. I vet aquí un que un cavaller blanc cavalgava un cavall blanc aviat per tenir el cor del drac travessat per ser part de llança. Sant Jordi ha mort el drac! Sant Jordi ha mort el drac! Sant Jordi no el sentia perquè allò va ser un estat d'alegria, tot i que alguns pares estaven fent. Aquest cavaller tan sa no podia haver vingut abans? Sa
Sant Jordi no es sentía, porque el que solo tenía tenía mirarse a la princesa amb ullets de coral. Casa't amb mi, que ballaràs. Però Sant Jordi, sempre ocupat amb els altres, va haver de reconèixer que mai seria un bon esposo. Massa temps fora de casa, princesa. Ara que abans de marxar, en prou de l'amor que sentia, va fer flotar unes roses de la sang vermella del drac malvat. I de totes les noces que va fugir, només feia dos i més la meva. Conte, contat, conte, acabat. Moltes gràcies. I ara sí que arribem al final. Llegirem la caputxeta vermella amb moltes veus. Cada alumna hi aportarà un toc especial. Estigueu atents. Comencem a venir per ordre, ja ho sabeu vosaltres. Ethan, Andrés, Rubén, Alicia, Iman, Maria, Xanyu, Eli, Iman, Ian i Jan. Entre temps,
قفل الباب وأدخل فهو مفتوح. قالت الجدة بأعلى صوتها: أنا جد متعبة ولا أستطيع النهوض. حرك الذئب القفل ثم فتح الباب، ومن غير أن يقول أي شيء توجه مباشرة إلى سرير الجدة وابتلعها بالكامل. ارتدى ملابسها وادعى قبعة على رأسه، ثم تمدد داخل الفراش وأغلق الستائر. Perdón, Setem, le petit chapeau rouge avec les chats au clair. Lorsque la pillette est une autre qu'elle pouvait à l'herbe que les portait, elle s'est souvent soudain de sa rambert et a rapide la peau. Pour ce random entre les mains, elle fut très étonnée de voir la porte ouverte. Et lorsque elle entra dans la chambre, c'est la nuit sembla si courir qu'elle se dit. Уже вызывали чините и не на район. Так я до избы, а ты и стану, что душка была чуть не надежда. И тебе мама старик, что с ним поведем, дуло тебе шукает. И уж тебя ухвыти за своим принтом, ты пришел на того, что все будет не кожу так. Вот жрало все, как чего-то. Потанду уже здесь пора придумать, когда ты начала туда запрыгнуть. Депозит это фейк, да еще кольцы, бьется в любую зелену, и опоздан ты заучишь кольцы, а можно саутопа вправить. А, кому-то привилегу нас. Кому-то привилегу. Estaba tan oscuro dentro de luego. Después a vos a él, también llega más espacio en cabello. Rápidamente, trajo muchas piedras con las que llenaron el vientre del lobo. Y cuando el lobo despertó, quiso correr e irse lejos. Pero las piedras estaban tan pesadas que no soportó el esfuerzo y cayó muerto. Las tres personas se sintieron felices. El cazador le quitó la piel al lobo y se la llevó a su casa. Probablemente el pastiz es de que vi que le voy a aportar la capucita armella, en lugar de mi masa, pero la capucita armella no me espesa, mentre visqui mai més en desvelar el camí, precisarme en el foc, cosa que ja la mare m'havia prohibit. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Gracias.
Hemos escrito muy elaborado.